què són això que segurament molts heu sentit de les creences limitants? Què són les creences? Les creences són idees que tenim sobre qualsevol cosa, no? Idees que tenim sobre nosaltres, sobre els altres i sobre el món. No són totes les idees, sinó que són aquelles idees que tenen la característica de que les utilitzem com a normativa. És la nostra forma d'actuar en el món. Són com les nostres normes de viure, no? Per exemple, és una creença pensar que s'ha de cedir el seient a la gent gran. Per tant, jo si tinc aquesta creença, per mi serà com una forma de... com una norma, no? Com una regla d'una manera de viure, una manera d'entendre el món, i si em trobo en un moment en què no hi ha cap espai i hi ha una persona gran, m'aixecaré i li cediré el meu seient. Per tant, les creences són simplement idees sobre com jo tinc que actuar, com jo sóc, com són els altres, com és la meva parella, com és la meva mare, com és el meu pare, com és el jefe i com és el món. Quasi que amb tot el que puguem explicar després de la paraula crec, jo crec que ens sortiria una creença. Sí? Què fa que aquestes idees se'ls hi pugui dir limitants o, si ho heu sentit, hi ha les creences poderoses, no? Què fa que una creença sigui limitant o sigui poderosa? Doncs dependrà, tal com diu la paraula, de que a tu et limiti tenir aquella idea, aquella creença, o de que tu t'empoderi per tu sigui positiu o simplement neutral, ni positiu ni negatiu, tenir-la. És a dir, no hi ha, tant de bo, hi hagués una llista, no? Imagineu-vos que tinguéssim una llista de creences negatives, això és el que no has de creure si vols aconseguir el que vols a la vida i ser feliç, i això és el que sí, tots educarien, no, els seus fills amb aquest sistema de creences i evitaríem l'altre. Sí que és veritat que hi ha creences que jo crec que quasi ningú podria dir que són bones, com creure que no sóc suficient, però almenys des del coaching, com que no es jutja res, fins que una creença no és limitant per una persona, no la consideraríem creença limitant, no? Us poso un exemple super fàcil i supervisual. Una creença que tots hem viscut, hem tingut de petits. La creença de que és dolent parlar amb desconeguts. Aquesta creença, quan teníem 6 anys, era limitant, era poderosa. Doncs, en principi, molts creuríem, no, una altra creença damunt d'una creença que és algo positiu. És a dir, aquesta creença protegeix els nens de parlar amb persones desconegudes i que els hi pugui passar qualsevol cosa, no? Per tant, en aquell moment, la creença no és limitant. Ara, si aquesta creença no se'n va i van passant els anys i jo tinc 25 anys i segueixo creient que parlar amb desconeguts és dolent, en aquest moment serà limitant? Doncs probablement sí, no? No podré anar a comprar el pa, no podré anar a buscar feina, no podré fer una entrevista, no podré conèixer gent. Per tant, creure que parlar amb desconeguts és dolent amb 25 anys, doncs es convertiria en una creença limitant. Sí? Què és el més interessant de les creences? Doncs que en el fons nosaltres, en el fons i no en el fons, actuem segons allò que creiem. Hem dit, és una idea, per tant podríem dir que és un pensament, no? I això pot ser o algo molt bo o algo molt dolent. Al final, la qüestió és que ens creiem que allò que pensem és cert. Jo tinc uns pensaments, tu en tindràs uns altres, i simplement pel fet de pensar-ho, penso que és cert, com si no poguéssim enganyar-nos, no? Per tant, dono per vàlid tots aquells pensaments, aquelles creences que tinc i amb les que després actuaré. Quan aquests pensaments poden estar moguts per pors, per una experiència negativa, moltes vegades són pensaments que ni tan sols són meus,
no? O són teus, és a dir, és el que el teu pare pensava sobre una cosa, és el que la teva àvia pensava sobre un tema, ho vas sentir de petit i tu has fet teu, no? I al final és el pensament sobre, o sigui, la idea sobre una cosa de la vida d'una altra persona que jo me l'he fet meva i que, a més, jo actuaré d'aquella forma. Per tant, per què hi ha vegades o per què es diu que podem crear la nostra realitat? Doncs perquè en el fons l'acabem creant, perquè hi ha una relació que no es pot trencar, que és la de penso i expresso o actuo, o expresso i actuo. És a dir, si jo penso que sóc un desastre i que sóc un fracàs, actuaré com si fos un desastre i com si fos un fracàs. A no ser que estiguem enganyant o mentint, no? Nosaltres actuem relacionats, vinculat amb la meva forma de pensar. Per tant, els pensaments ni són certs ni són falsos, no? Cadascú en tenim de diferents, depenent de la cultura, depenent de la família, depenent de les experiències. El que passa que com que el que jo penso m'ho crec, doncs depèn del que jo cregui, crearé una realitat per mi o en crearé una altra. Imagineu quina diferència més gran, no? Com em pot canviar la vida? La diferència entre creure que puc deixar de fumar i que puc tenir una vida saludable o creure que no puc. Creure que puc treure'm un títol d'anglès o creure que no puc. Creure que mereixo una relació amb una persona que em tracti com a mi m'agrada que em tractin. Creure que puc tenir la feina que em faci feliç o no creure-ho. És només simplement un pensament, però amb aquell pensament jo aniré actuant i aniré fent passets que m'hi portaran a una realitat o em portaran a una altra, no? Si tinc creences limitants, si tens creences limitants, primer, com detectar-les? Doncs fixa't en aquelles coses que vols canviar i no hi ha manera, o et costa molt, o que comences i acabes tirant enrere, no? Com, per exemple, doncs això que hem dit, no? No hi ha manera de que acabi de deixar de fumar, sí? Aquí hi haurà alguna creença limitant o passa molt amb els temes d'economia, la gent que no aconsegueix estalviar, no? O no aconsegueix tenir una economia més estable. Quines creences hi ha al darrere? Doncs primer de tot, pregunta't el per què d'aquell tema que no hi ha manera de canviar, sí? Per què? Perquè quan diguis el per què diràs, doncs perquè tal, el que surti segurament serà una creença. Pot ser que no, vés analitzant. Troba si tu mateixa o tu mateix ja tens idees que fan que, si jo ja crec directament que és impossible deixar de fumar, doncs aquí ja tenim una creença. Si jo crec que tots els homes són uns infidels i són dolents i no sé què, ja tenim una creença per no trobar una relació sana. Una altra cosa en la que em puc fixar és en les creences que jo he tingut al meu voltant, amb les que jo m'he educat sobre aquell tema, no? Amb el tema economia, aquí es veu molt, no? Què has sentit sobre els diners a casa? Doncs que tenir diners era de persones superficials, que s'ha de viure la vida, s'ha de viure el moment, per tant, els diners s'han de gastar el que tenim, que la gent que guanya molts diners doncs és tacanya, és mala persona, no ho sé, no? Sembla que hi ha creences, no?, de que quasi ser pobre és com bo i positiu i de bona persona, no? Això són idees. Mira quines idees tens que, bueno, ara són teves perquè en algun moment les vam fer nostres. Quines et surten quan preguntes el per què i de què has estat envoltat. I per últim, doncs, agafa la creença un cop la tinguis detectada. Si, per exemple, creus doncs, que tenir diners és de persona superficial, no? I anem a criticar-ho. Fes com si tu poguessis mirar des de fora aquesta idea que algú en algun moment va establir en el meu cervell i amb la qual, com que les idees, no?, que tenim sobre les coses fan que jo actuï d'una manera, fa que no hi hagi forma de que jo pugui estalviar, perquè això és quasi com anar en contra de viure la vida o de la creença que tingui, és cert. Tota la gent que estalvia o que no es gasta tots els diners cada mes tenen una pitjor vida, per exemple, no? Critica-la. I a part de criticar la creença, busca una altra que t'empoderi. Fes-te la pregunta així.
Què tindria que pensar sobre aquest tema perquè jo pogués aconseguir el que vull aconseguir? Si el que sempre he sentit és que deixar de fumar és molt difícil, què hauria de pensar? Doncs hauria de pensar que deixar de fumar és fàcil i és molt... es pot aconseguir perfectament. Hi ha mils de persones que ho fan cada dia, no? O idees com creences de tots els homes són, totes les dones són. De veritat, sí? Si surto al carrer, tots els homes són, totes les dones són. Quan tinguem establida aquesta poderosa, no? La que sí que m'aproparà a allò que jo vull, doncs cada vegada que detecti el pensament, la creença limitant, passo d'ella, sí, deixo que passi, no li responc i la qüestiono, la critico. Això és cert? No, per tal i qual, i em repeteixo la positiva. De vegades no hi ha més, no és que s'hagi de fer alguna cosa espectacular, és anar-nos repetint i anar interioritzant aquella idea positiva que m'ajudarà. Les que tenim negatives les tenim així, simplement, no? En algun moment la vaig pensar i la vaig convertir en una norma sobre un tema. Doncs anem a canviar-la per una altra. Bueno, espero que us hagi agradat, que us hagi servit. Si és així, doncs, si podeu posar un like, si ho podeu compartir, i si voleu més informació sobre temes de creences, a llamapallars.com en trobareu més. Bueno, espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Adeu!